Ens trobem a la seu de Femarec, que fa 25 anys. Què és Femarec? Doncs avui en sabrem una miqueta més d'aquesta entitat, d'aquesta societat, d'aquesta empresa que treballa en molts àmbits, en l'àmbit socials, en base de la feina, que la gent s'integri amb altres activitats fora o que semblen fora del normal. Avui parlem de teatre amb Femarec i parlem de teatre amb un grup, amb una companyia de teatre professional que es diu Companyia Pot Teatre, que no fa gaires dies vam tenir l'oportunitat d'anar al Teatre Bars i veure una representació dels músics de Bremen en concert. Una autèntica meravella, els hi puc dir, perquè anàvem amb certa recança, però la veritat és que vam sortir molt contents i molt satisfets. Tenim amb nosaltres aquí a tres components importants d'aquesta companyia Poc Teatre: l'Albert Ferri, del senyor X, d'aquests músics de Bremen, l'Anna Maria Ferris, el gat d'aquesta funció, i el director escènic i promotor d'aquest espectacle que es diu Els Músics de Bremen, un conegut i vell amic nostre, Albert Gràcia. Albert, bona tarda, benvingut al nostre programa, i ens explicaràs qui és Femarec i per què fan 25 anys i que tenen un grup de teatre social i què és això. Bé, bona tarda. Doncs sí, Femarec és una empresa que es dedica a fer moltes coses, porten molt de temps lluitant i treballa per moltes empreses a nivell de reciclatge, a nivell de moltes coses. I un departament que hi ha és teatre. No? Fins ara era un teatre molt social, un teatre molt perquè els mateixos usuaris poguessin desenvolupar activitats, però des d'aquest any s'ha format la companyia Pot Teatre, en la qual em van encarregar un projecte i jo vaig fer la meva proposta i no sé per què m'han fet cas, però bueno, aquí estem, saps? Hauria agradar la meva proposta i aquí estic lluitant cada dia amb ells, que són fantàstics. Portem des del febrer i hem estrenat aquest espectacle que es diu Els Músics de Bremen in Concert, que la veritat era un projecte que teníem un calaix allò oblidat, allà en un racó petit i ara s'ha fet molt gran, perquè són 12 actors que estan allà treballant i trencant-se les banyes i fent-me cas, que això és el més difícil, fer-me cas. I els protejo molt, s'ha de dir tot, però també el resultat és super gratificant. Hola, bon dia, sóc el Gai que us dona la benvinguda. 20 espectacles de creació pròpia a les seves costelles i a l'actualitat doncs, és un grup estable d'actors i actrius autèntics professionals i per això creen la companyia Poc Teatre, de Pote. La companyia està integrada per persones amb certes dificultats, amb certes discapacitats, per normalitzar l'accés a espais de cultura i de desenvolupament que fins ara, la veritat, jo no en tinc notícia de que almenys, com una cosa seriosa, doncs es posés en marxa, oi? Sí, la veritat és que el treball és molt rigorós. Jo el que vull és que puguin entrar dintre de qualsevol mercat o dintre de qualsevol obra o qualsevol cosa que es pugui sortir. Com sempre, uns tindran més facilitat, els altres menys, però a dia d'avui qualsevol dels que tinc són capaços de fer moltes coses i m'ho han demostrat. La veritat és que hi ha un hàndicap que, bueno, si parlem de les discapacitats que tenen, jo he de dir que jo a dia d'avui no he indagat amb això, sinó que per mi, com hauria de ser a tot arreu, per mi són actors que estan treballant en una companyia de teatre i fem un espectacle. I això és el que crec que ha de rebre el públic i crec que és el que vam demostrar el dia 4 en l'estrena dels Músics de Bremen, que el públic, tal com va reaccionar, veritablement era així. Obre els teus ulls, deixa entrar la llum dins el teu cor. Para de pensar que la vida
teatre, els que l'estimem tant i tant i que estem bojos per aquesta cosa tan estranya, doncs ha de servir com a instrument d'integració social i cultural, però més que d'integrament, sinó que portar la cultura del teatre a tot arreu i en aquest cas portat per uns professionals que pertanyen doncs, a aquesta entitat, que pot ser Femarec, però que no té res a veure amb el resultat final, això ja els hi puc assegurar jo que hi vaig ser-hi. I si no, que ens ho diguin dos dels actors que van interpretar el músic de Bremen al Teatre Barça de Barcelona, l'Albert Ferriz, que feia un senyor X molt dolent, però que fa riure, i ja els hi puc avançar. I l'Anna Maria Ferriz, que feia també... Anna Maria Martínez, perdona, que feia un gat meravellós, que te l'emportaries a casa. Anna Maria, t'hi sents molt, molt integrada amb aquest gat, te l'emportaries a casa? Sí, jo crec que sí, és entranyable. És entranyable, no? I quan estàs abans de començar l'obra, doncs que això per mi és una cosa molt important, és allò que et vas vestint d'aquell personatge que fas, que en aquest cas és el gat, i cada vegada que vas posant una peça més de roba o una cosa més de maquillatge, cada vegada et creus que ets més gat que mai, oi? Això segur, sí, de veritat. Sí, ja et fiques en el personatge. I el públic, quan surts tu, la gent riu, la gent ho celebra, s'ho passa bé? Sí, clar, i aleshores també disfruto. D'alguna manera ja és com si fos un joc, es converteix, no? I hate pets, no suporto les bèsties ni en pintura. I el terrible senyor X, l'Albert Ferriz, escolta, aquest no és que se l'estimin gaire, però al final es fa simpàtic i tot, perquè el director ja ho ha muntat de manera de que després no t'esperin al carrer per apedregar-te, oi? Albert? Bueno, només faltaria alguna tarda. Sí, és un paper que quan m'ho va dir l'Albert va dir, fica-m'hi amb els ulls oberts, i he fet tot el que he pogut i jo crec que l'Albert deu estar bastant content, els meus companys també. És un paper bastant difícil perquè, com has comentat tu, és el dolent, és el que vol anar a buscar els animals que no se'ls escapi, ajudats pels meus dos companys, l'S1 i l'S2. Aquest terrible senyor X, suposo, i el mateix pel gat de l'Anna Maria, quan s'us va proposar sortir a fer teatre i a fer teatre professional, amb un caire professional, amb un Albert Gràcia, director professional també, que l'heu pogut veure en musicals, que l'hem pogut veure en molt de teatre, l'hem pogut veure a Madrid, els que hi han anat, nosaltres com que som pobres no hi hem pogut anar-hi, a veure el Rei León, o aquí a Barcelona doncs el Fang i Setge, o recentment el Teatre Nacional. Per tant, us diuen a vosaltres, vindrà un director professional a dirigir-vos una funció que la fareu amb teatres professionals. ¿No os veu acongojar un poquito todos? Bastant, sí, de veritat. Sí, sí. Però ara ja se us ha passat, ja, no? Sí, ara cada vegada ens sentim més segurs, més contents. I Albert va passar el mateix a tu, va dir, escolti, vostè farà aquest personatge i vindrà un tio que es diu Albert que dirigeix professionals, i vas dir, socorro, socorro, o dir, m'hi apunto. Al començament una mica de socorro, perquè després quan el vaig veure el tio impressiona. Es dona molta canya, però la veritat és que és molt maco, estem els 12 contentíssims amb ell i a lo que faci falta estem allà. A una casa vella abandonada viu un personatge mala baba on comença la foscor del bosc. Misteri! Albert, explica'm una mica què és els músics de Bremen, a qui va dirigir? Doncs va dirigit a un públic familiar que en aquest país sembla una categoria inferior, allò que hi ha molta gent que per ridiculitzar-ho diu teatre infantil, tal. I jo és un dels perfils que defenso molt, perquè la cultura d'un país comença pels fonaments, i els fonaments són els nens petits que van al teatre. I llavors han de tindre uns productes molt ben acabats. I amb els músics de Bremen, amb Femarec, quan ho van presentar-ho,
una d'aquestes idees era presentar un espectacle familiar per defensar davant de qualsevol contrincant o company de feina, dir-ho com vulguis, però per competir a la primera línia dels teatres. Un espectacle amb 12 actors, amb una escenografia no ambiciosa, però sí gran, amb música en directe, música gravada però original, perdona, això volia dir. Música del Queco Pujol, que és un gran amic i que vaig voler que participés ell perquè va ser ell que em va donar, o sigui, que em va apropar a Femarec. Em va dir, escolta, estan buscant això, vés-hi, he parlat de tu. I vaig dir, bueno, guai. I llavors vaig dir, bueno, la música la va fer el Queco sí o sí, amb unes coreografies de la Griselda a Estudillo, que ells sempre deien, al principi deien, no, nosaltres no cantem, no ballem, no... I com vas poder comprovar, tots canten, tots ballen, interpreten molt bé, i el resultat, que a mi era el que m'interessava, per no anar a buscar un que destaqués molt o els altres, és una obra molt de conjunt. Jo sempre els hi parlo de que són un equip i que sense el que fa menys paper o el que fa més o el que surt menys no, l'obra comença i acaba i tots han de fer-la possible. I la veritat és que m'he trobat amb una gent fantàstica que t'obren el cor de totes i això s'agraeix en aquesta professió, que cada dia costa una mica més que la gent se t'obri d'aquesta manera o vulgui ser tan participativa, no? I és això. A més estem veient, perquè els oients se'n facin càrrec, doncs de que els altres components, aquells components que no es veuen d'aquesta funció, d'aquest projecte, són gent molt coneguda en el món del teatre. Tenim amb el Leo Quintana, que és el responsable del vestuari, que és un col·laborador habitual, per exemple, doncs de la Cubana, perquè tinguem una idea. L'Albert Gràcia ja ho hem comentat, hem estat a teatre infantil i no infantil, a teatre musical en mayúscules. Ara sé que estàs fent una altra cosa o estàs a punt de començar una altra cosa, perquè aquest home que tinc aquí al davant no para, no en té mai prou. La pregunta, sempre són els mateixos actors o van variant amb els mateixos personatges o sempre és la mateixa companyia fixa? No, la companyia en aquest cas, per aquest espectacle, són 12 actors i són els que tenim. A partir d'ara, Pot Teatre segueix fent projectes i anirem presentant obres que no sabem si seran de 12, de 6 o de 24. Si cal, es farà càsting dintre de Femarec per trobar més actors, o els que tinc, doncs farem un grup reduït per fer una obra o una altra, però la companyia es vol dedicar a fer espectacles, si no familiars, a donar un caire sempre molt proper perquè la gent disfruti i perquè la gent pugui valorar l'esforç i la feina que s'està fent. L'Anna Maria, que l'hem escoltada amb aquesta veu tan dolça i tan baixeta, jo crec que està un poc acollonida, que diria el màgic Andreu, però si ara et diuen Anna Maria, ara en lloc de fer els músics de Brenner farem el Gato con Botas, tu t'hi apuntaràs? Doncs sí. Sí, de veritat, sí, faria. M'agradaria la idea. I el senyor X, l'Albert Pérez, et diu, no, ara faràs l'hormiga atòmica. Dius, pues escolti, mentre la dirigeixi l'Albert Gràcia, oi? Doncs què faràs? Sí, clar, mentre estigui amb l'Albert i amb els meus companys i amb els que vinguin, endavant. Una última pregunta, va per tots dos, per l'Albert i per l'Anna Maria. Quan el Traspunt, el regidor de la companyia, diu 3 minuts i aixequem taló, les papallones de l'estómac com van? A 100 por 1000. Jo, la veritat, estic la Marta tranquil, perquè sé que puc donar el que dono i estic totalment confiat amb els meus companys que no he fallat. 4 músics, 4 enigmes. Molt bé, doncs moltes gràcies a aquesta gent de Pot Teatre, la companyia Pot Teatre, que repetim, es tracta d'una companyia de teatre
professional en totes les obligacions i en tots els deures. Gràcies a l'Albert Gràcia per atendre'ns com a director d'aquest espectacle i dels que vindran. I a l'Albert Ferriz i a l'Anna Maria Martínez, doncs escolteu, molts èxits que ja els heu començat a tenir, ja els heu començat a saborejar, però estem segurs que n'hi haurà molts més. Voleu dir alguna cosa per la gent que us ha de venir a veure? Que s'apuntin, que segurament que serà molt divertida. Jo, amb el teu permís, vull recordar que el dia 5 de novembre tenim una actuació a Rubí, al Teatre de Rubí, al Teatre Sala, que el que vulgui vindre està totalment convidat. És una obra a favor per lluitar contra el càncer. I llavors ens han demanat que anem a fer aquesta actuació i estem encantadíssims. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots tres, que aquesta companyia que ha començat d'alguna manera més seriosa del que era ja amb aquests anys que corren, perquè clar, porten 20 espectacles de creació pròpia. Aquest és un altre més i és un aire que se li dona doncs, amb aquesta companyia Pot Teatre, que els hi augurem molt d'èxit, perquè a més creiem, però creiem sincerament que era molt necessari que una activitat així, que una cosa així, doncs tirés endavant. Gràcies a tots tres i, com es diu en teatre, doncs molta merda. Som els músics de